qui gestiona ara mateix el club, és el mànager general d'Udo Aguate. La seva primera gran decisió, la de canviar el cos tècnic, podria suposar la dimissió de Miquel Àngel Nadal. Ahir el manacorí va decidir no assistir al Consell d'Administració per ser la preestrena del documental d'IV3 Televisió, Els Números 1, que repassa la seva trajectòria futbolística com a millor jugador de les Illes Balears. Són dues imatges en dos escenaris diferents, però el rellotge marcava la mateixa hora. Mentre Dudu Aguate arribava a Son Moix per aprovar la destitució de Miquel Soler, Miquel Àngel Nadal no podia evitar dibuixar aquest somriure als llavis. I això que en aquell precís instant el nou mànager general decidia prescindir del cos tècnic que havia contractat el manacorí. Nadal ho sabia, de fet, estava citat al Consell d'Administració, però l'encara director esportiu va decidir deixar de banda el telèfon i el Consell. I va quedar la preestrena d'IV3 del seu documental. A la sortida, Nadal ja parlava en passat. L'important és que després un se senti, com he dit, satisfet d'una feina feta, ho ha intentat fer el millor possible i a partir d'aquí tenir la consciència tranquil·la i desitjar el millor de tot per els que estan de vora, els que fan una feina, que s'entreguen. El nano Soler s'havia entregat al Mallorca, però no comptava per a Dudu Aguate. L'home fort del projecte de l'israelià és Valeri Karpin. Mi objetivo es llevar al Mallorca a primera división. En tres años, y yo creo que es la persona, el entrenador adecuado para mi proyecto. Mentrestant, també a l'acte de Miquel Àngel, Rafael Nadal no podia amagar la decepció. No m'agrada la forma de procedir, no? Me dóna la sensació que és un món de locos, això del futbol, sobretot aquí a Mallorca, que ja fa un parell d'anys que aquesta imatge que estem donant crec que no és ni molt menys adequada. Aguate té la intenció d'instal·lar la pau al Reial Mallorca. Hay que tomar decisiones. Yo no he venido aquí para sentarme en una CIA y decir que soy el general manager o llamarlo como quiera. Però de moment, la seva primera gran decisió pot suposar la dimissió de Miquel Àngel Nadal.